I a Navarra, la petita localitat d'Artaxoa s'ha vestit avui de dol per acomiadar el periodista David Beriain, assassinat a Burkina Faso. El funeral s'ha celebrat al pati de l'escola Reina Urraca, on prop de 350 persones han ocupat les cadires. La quantitat de veïnats que han volgut acompanyar la família Beriain han fet que molts quedessin fora del recinte. El municipi disposa d'uns 1.700 habitants. La família l'ha enterrat en la intimitat.